Gràcies per la seva detallada explicació de tot el procés d'investigació en el qual està. Jo no ho sabia, em fet la pregunta i en principi dona per bona en aquest aspecte l'explicació, me la tinc que creure i me la crec, vull dir, li dono la meva confiança perquè ho ha dit així, que estem així en aquest procés. Indubtablement, això és una part. Ara n'hi ha una altra, que les actuacions immediates. Jo li havia parlat i considero que aquesta és important, perquè no és qüestió d'optimisme, no. O sigui, jo tampoc he dit que hagi a destruir-se, a desaparèixer, sinó que, en tot cas, si no tenim el remei, donades les circumstàncies en què està aquest any, les previsions que hauríem per l'any que ve serien molt dures i possiblement de la desaparició del cultiu. Si tenim remei, tant de bo, que se pugui aplicar i que doni resultat. I serà una part. De totes maneres, és inevitable que nosaltres demanem que s'incentive la investigació fins a arribar al final. Vostè ha parlat de 4 parts. La primera ha sigut identificar, està identificat, ja el sabem. La segona, determinar el protocol d'actuació, que el protocol d'actuació no estarà acabat, mentrestant no estiguen determinats els assajos, que és el punt tercer, per tant el punt tercer i el segon tenen que anar i estem ahí. I per tant després hi hauria, una vegada acabat, totes les recomanacions al sector productiu de tot això, que vostè ho ha dibuixat. Perfecte, estem en aquest procés, jo ho accepto, però segueix demanant que s'incentive al màxim perquè la situació de perill, jo crec que vostè la reconeixerà, de que en el que us ha dit se pot millorar si tenim el remei, si no el tenim seria un autèntic desastre. Per tant, seguirem en aquesta via. També hi ha una segona, hi ha uns mals fets en aquest moment, hi ha uns mals valorats en quantitats molt grans. Se parla, fins i tot, jo he trobat, parlant de 50 milions d'euros de mal. Suposa que això és atenent no al cost del cultiu, sinó tota la relació indirecta en jornals i del demés, en tot el sector pot haver un gran problema en aquest moment, un gran problema. Per tant, ahí falta un altre aspecte, que són les ajudes directes de la Conselleria. Vostè ha anunciat una ajuda d'1 milió d'euros, i l'ajuda la considerem insuficient. Insuficient perquè això ve a ser, per les quantitats afectades, 2 cèntims per quilo, la influència que pugui tindre aquest milió d'euros. Però també he dit que això és responsabilitat compartida. També anem a demanar-li, a més, de marcar unes ajudes superiors dirigides a ajudes directes de caràcter superior al que vostè ha anunciat. També he dit al govern de l'Estat. Això ha afectat a pràcticament tot el cultiu, ja ho han dit, per damunt del 70% del cultiu, i el fong va encara superant-se, vull dir, no ha parat la seva expansió. Per tant, sí que volem és que també recolzen, les Corts Valencianes recolzen per a demanar al govern de l'Estat també l'establiment d'un programa d'ajudes tipus mínimes per a tots els afectats pel fong, per tots els afectats pel fong. Al mateix, una altra cosa que hem trobat un problema i és que el problema de lo que és els danys causats pel fong no estaven inclosos en les assegurances del Ministeri de Medi Rural i Marí que van a través d'ENESA. Per tant, demanarem també que les Corts se pronuncien a favor de que s'inclogui com a perill, que el tenim ja, era una qüestió nova, però s'haurà d'incloure, perquè si no serà impossible que pugui respondre ningú fer una assegurança si això no els tenim inclòs. I l'última, que és la que he dit, i jo li agraïm la seva intervenció perquè ha centrat en el seu, li ho agraïm moltíssim, però no tenim que oblidar també l'altre, que és instar realment al govern de l'Estat a que s'incrementi el control i vigilància de totes les entrades de govern, establint, si és possible, fins on sigui possible, les inspeccions en origen que a nosaltres ens les exigeixen per a moltes exportacions que fem, i com a mínim el control exhaustiu de tot allò que passa per la nostra frontera. Sigui en destí propi, destí a la comunitat, en destí a l'Estat, o sigui en destí a altres països europeus. I si no, se pot fer, hi ha una alternativa, que és dir, assumir els costos. Si assumim els costos, assumim la responsabilitat i part se vigila. Si no s'assumeixen els costos, si no passa res, si passa res i si fa el mal i ja vol pagareu, entonces no. Per tant, si és política estratègica de la Unió Europea que s'exigeix que a través del govern de l'Estat també les compensacions oportunes. Si hem de passar per això també. Al mateix nivell marca les responsabilitats a cada un les que té. Al mateix nivell les marca a nivell d'Estat que les marca a nivell de Conselleria. I per tant, les exigències anirien, les exigències, entenc la paraula, la nostra petició així a les Corts, ferma, vindrà en forma de moció per a que puguem plantejar-los en aquests termes. Tant a l'augmentar la partida de la Conselleria és insuficient,
però com a mínim que anàrem conjuntament podríem garantir aquests 30 cèntims que se calcula que la coproducció està tenint de cost. No anem a que guanyen diners, només estem procurant almenys salvar la situació de l'agricultor, del productor, de manera que el retribuïm per aquella despesa que ell ha tingut, ja que té una particularitat que no he citat, i és que el fons se planteja en la fase final del cultiu, en la qual tota la despesa corresponent al cultiu de tot l'any, l'agricultor, el productor, l'ha feta. Gràcies, senyor conseller.